El segon aspecte en què ens fixarem del web 2.0 és la seva gran usabilitat. Si nosaltres anem a un projecte qualsevol com ara el YouTube, veurem que és un projecte molt fàcil de fer anar. Nosaltres veiem contínuament botonets que ens faciliten molt les coses. Evidentment el botonet d'engegar el vídeo, aquest és prou conegut, però per exemple aquí podem fer clic i saber marcar si ens agrada o si no ens agrada. Fent clic aquí obtenim de manera molt senzilla i sense que ens molesti més informació del vídeo que estem visionant. Fent clic aquí obtenim dades estadístiques que podem replegar de manera instantània. Fent clic aquí podem compartir-ho en diferents xarxes socials, fent clic aquí podem desar-ho en una llista de reproducció. Tot és molt senzill, molt fàcil de fer anar. Fins i tot, si copiem aquesta adreça, veurem que la usabilitat també és una característica principal de les xarxes socials més populars, per exemple, Facebook. Si a Facebook nosaltres en una actualització hi clavem una adreça d'un vídeo de YouTube, ens adonarem de seguida que aquest vídeo és comprès per l'aplicació de Facebook i que Facebook ja ens ho presenta com un vídeo. Això és també una qüestió d'usabilitat, de facilitar les coses, d'enriquir la nostra experiència com a usuari, gràcies principalment a una tecnologia que es diu Ajax. El mateix Google ha avançat en aquesta direcció. Abans era un cercador sense més complexitat. Ara, si escrivim qualsevol lletra aquí, veurem que ràpidament ens ofereix tot d'alternatives, sense que nosaltres haguem ni tan sols de fer clic. Aquestes alternatives ens les ofereix per facilitar-nos la nostra experiència d'usuari. A més, els programes estan en contínua evolució. Per això es parla de beta perpètua. Evidentment, una mostra de beta perpètua d'un programa en contínua evolució seria la Wikipedia, que en diferència de les antigues enciclopèdies no tanca en cap moment, contínuament s'està actualitzant, però això també passa amb la major part de programes web 2.0.